Els drons, les aeronaus no tripulades controlades a distància que van néixer per a l'ús militar, s'estan desenvolupant per cobrir un ventall d'aplicacions en la vida civil. Així, per exemple, la Universitat de Delft, a Holanda, ha presentat un dron ambulància amb capacitat per transportar de forma ràpida 4 quilos de material mèdic, com ara un desfibrilador, sistemes de respiració assistida o dosis d'insulina, entre d'altres. La mida reduïda i la velocitat fan molt útils aquests aparells en els casos en els que el temps és primordial a l'hora de salvar vides. Una altra aplicació on s'han provat els drons és en el rescat marítim. RTS Labs ha creat un aparell de vigilància marítima que llença flotadors als nàufrags. L'aparell està dotat de sensors que permeten la seva actuació en qualsevol condició atmosfèrica. Revisar les línies d'alta tensió, els molins d'energia eòlica o els camps de conreu són altres dels sectors on els drons comencen a estar presents. Finalment, Amazon, Google o DHL han iniciat les proves per fer servir els drons en l'enviament urgent de petits paquets. Amb aquests aparells, arribar a llocs de difícil accés en poc temps resultarà més fàcil i econòmic.